El nou decret de romanents que planteja el Ministeri d'Hisenda manté dividits molts ajuntaments i també el govern municipal de València. Mentre que el Partit Socialista veu en este decret l'única via per a poder invertir el superàvit, Compromís demana que es doti als ajuntaments de més recursos, igual com s'ha fet amb les comunitats autònomes. La llei d'estabilitat pressupostària de 2012 impedeix que els ajuntaments gasten els beneficis. Sols els poden fer servir per amortitzar deute. En una situació de necessitat econòmica com l'actual, el Ministeri d'Hisenda posa damunt de la taula el decret de romanents per a poder invertir eixe superàvit. El consistori faria un préstec a l'Estat de tots els seus estalvis i l'Estat li tornaria el 135% en un període de 15 anys. L'Ajuntament estaria en disposició a dia d'avui d'aportar uns 36 milions en romanents. L'Ajuntament de València obtindria 49 milions més interessos, més l'ajuda al transport urbà, que seria una quantitat que pràcticament encaixa perfecte per a no tindre que fer retallades. Ara bé, esta mesura deixaria fora tots els ajuntaments sense romanent. A més, els que decidiren fer el préstec perdrien momentàniament el 100% dels estalvis. Si jo cedisc a l'Estat tot aquest capital que tingui aquest estalvi, possiblement no siga capaç de fer front a factures de proveïdors. Els ajuntaments en general se senten un poc tutelats a l'aplicació d'aquestes mesures. Compromís demana al govern central una visió més municipalista. Hem d'exigir al govern central és que dote de suficients recursos als ajuntaments, igual que va dotar de recursos a les comunitats autònomes pel major gasto que tenen per fer front al coronavirus. Però per al regidor socialista seria una errada deixar passar l'oportunitat. Quan tinguem que decidir entre retallades i fer una modificació de crèdit per a no pagar deute bancari, jo crec que tots estarem d'acord. El Congrés votarà el 10 de setembre si este decret tira avant o no.